El mar només era un mirall. I allí, en el seu ventre, em vaig veure a mi mateix. Un home que em mira i no em mata. Tenen les armes. No hi ha provisions per a tots. No deixaran en vida ni un sol home més del que necessiten. Ens salvarem per l'odi que tenim els que ens han abandonat. I tornarem per mirar-los als ulls. I ja no podran tornar a dormir mai més. I no ens aturarem fins que no hagin tastat la nostra venjança! Venjança! La meva vida és a les seves mans, i la seva a la punta del meu sabre, que li penetra el ventre. Una vegada, i dues, i tres, i quatre, i cinc! El vaig empunyar. No volia matar. No ho comprenia.